Hola, sóc en Dani i et dono la benvinguda a Fent el Suec. Avui parlarem de les meves feines a Suècia, en quines he treballat, com han estat i acabarem amb Quick Channel, l'empresa on treballo actualment juntament amb Enrico. Abans de tot, donar-te les gràcies per ser aquí, per fer-me companyia, per formar part de Fent el Suec. Gràcies de tot cor. En un principi havia planejat aquest podcast com un podcast setmanal, però tinc tantes ganes d'estar amb tu i explicar-te coses de la meva vida i de coses de Suècia que, si et sembla bé, ens podem trobar 2 cops per setmana. Si no hi ha res que ho impedeixi, ens podem veure els dilluns i els dijous, però ja saps, això és un podcast i gràcies al podcasting tu decideixes quan, on i com vols escoltar-me. Doncs comencem. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Vaig arribar a Suècia el 10 de febrer de 2010, com es diu sovint, amb una mà al davant i l'altra al darrere, llançant-me totalment a l'aventura. Al principi vaig intentar dedicar-me a la importació de productes catalans, però al cap de pocs mesos em vaig adonar que el sector anava ple de males pràctiques per part d'alguns importadors. Això va ser una experiència un tant desagradable, però que em va portar a replantejar-me tot el camí que havia pensat. Vaig decidir buscar feina en el que fos per tenir ingressos. Vaig contactar amb diverses productores de vídeo, perquè és el que volia jo treballar en un primer moment, i en una em van oferir una feina molt puntual. Curiosament, es tractava d'una productora de vídeos per adults. No gravava res. La meva feina era traduir al castellà una pàgina de contactes que tenien, tot i que un cop em van demanar editar una de les seves pel·lícules. Era bona gent, però la feina no donava per viure. Paral·lelament, vaig començar a treballar com a cuiner en un restaurant espanyol, entre 3 i 4 dies a la setmana. Tot i així, els ingressos continuaven sent insuficients, així que vaig seguir buscant. Vaig trobar feina d'estiu com a guia turístic per a creueristes. Jo era el típic guia que es posa al davant d'un autocar amb un micròfon en mà i comença a explicar la història i curiositats de la ciutat, en aquest cas Estocolm. Va ser una experiència molt divertida, fins i tot en un parell de vegades em va tocar un autocar ple de catalans, així que vaig poder fer la guia en català. Però, com tota feina d'estiu, era temporal i no m'assegurava estabilitat econòmica. Vaig seguir buscant fins que, finalment, a l'octubre de 2011, just quan estava a punt de llançar la tovallola i tornar a Catalunya, vaig trobar una feina que, aquesta vegada sí, em permetria viure pagant totes les despeses. Es tractava d'una empresa dirigida per un matrimoni. Ell era anglès i ella ucraïnesa. L'home tenia un negoci de venda de productes electrònics per internet i jo m'encarregava de gestionar la seva botiga web. La seva muller, en canvi, portava una línia de productes cosmètics especialitzats en ungles. Així que, a banda de gestionar la web de la botiga de productes electrònics, també gestionava la web de productes cosmètics i la botiga en línia. També feia vídeos, fotografies, publicitat... Bé, una mica també de màrqueting en general. Després de 9 mesos van decidir traslladar el negoci a Alemanya i jo em vaig quedar buscant de nou una nova feina. A finals de 2012 vaig tenir una oportunitat de treballar a San Francisco, als Estats Units, i vaig anar durant 6 mesos, però les coses no van sortir com m'havia imaginat. Va ser una experiència... Bé, és una experiència que vaig tenir que mereix el seu propi episodi o diversos, així que ja en parlaré més endavant. Bé, doncs vaig tornar a Suècia i pràcticament vaig haver de començar de zero. Per sort, ràpidament vaig trobar feina en un restaurant espanyol anomenat Barcelona Tapas, situat al centre d'Estocolm. Ara ja no existeix. I vaig treballar com a cuiner durant 9 mesos, un altre cop. Sembla que les meves feines van de 9 mesos a 9 mesos, però quan em van advertir que l'estiu seria una bogeria quan obrien la terrassa, doncs vaig decidir començar a buscar una altra feina. Aquesta vegada volia, com que tenia temps, volia trobar alguna cosa que realment m'apassionés. I per sort ho vaig aconseguir. A finals de març de 2014 vaig començar a treballar a Quick Channel i des de llavors continuo aquí. Què és Quick Channel? Doncs és una plataforma professional de vídeo streaming, com ara YouTube, però molt més especialitzada i amb moltíssimes característiques.
Vaig començar fent produccions per ajuntaments suecs, concretament transmetent les juntes municipals, que aquí li diem kommunfullmäktige, cada setmana. Cobria doncs entre 3 o 4 sessions diferents. Ja pots imaginar la de centenars de juntes municipals que he assistit. Eren produccions, encara continuo fent-ne, moltes menys, però són produccions molt llargues, entre 8 i 12 hores, i ja et pots imaginar, polítics parlant i parlant i parlant. Són suecs, és a dir, són molt correctes, però per altra banda és bastant avorrit. Amb el temps, doncs bé, l'empresa s'ha anat transformant i van passar de ser una productora de vídeo, o més com a productora de vídeo, a ser una empresa que ofereix principalment serveis de streaming. Avui en dia, doncs, com he dit, només faig entre 1 i 2 produccions al mes, principalment kommunfullmäktige, i la resta de temps doncs, em dedico a altres tasques dins de l'empresa. Actualment faig vídeos per al departament de màrqueting, dono suport tècnic a clients, assessoro empreses i institucions governamentals sobre aspectes tècnics, com ara càmeres, micròfons, codificadors, etc. I també ajudo el departament comercial assistint a reunions per tractar temes tècnics. Clients que tenim aquí, doncs, per exemple, tenim com a oficines governamentals tenim l'oficina de treball, l'oficina d'Hisenda, la policia de Suècia, i empreses doncs, tenim com a SAP, que és l'antiga marca de cotxes sueca, on també fan material de seguretat com avions i submarins, bancs com Swedbank o constructores com Skanska. Resumint, és una feina que m'encanta perquè combina tot el que m'apassiona: el vídeo, àudio, internet, gadgets i tecnologia. I no oblidem en Rico, perquè treballa amb mi com a Mood Manager. I el pots veure a la web de l'empresa, just al costat del CEO. Sí, el nostre estimat Rico té un lloc destacat a l'organigrama. I fins aquí el capítol d'aquesta setmana. Si vols que m'estengui en algun punt o tens alguna pregunta, només ho has de dir. Tens totes les meves dades de contacte a les notes del programa. Com sempre, m'acomiado amb una cançó, agraint-te el temps que has compartit amb mi. Per cert, si vols descarregar-te totes les cançons del podcast, ho podràs fer si ets mecenes a Patreon. Que tinguis un molt bon dia i ens escoltem ben aviat. Adeu! A Quick Channel, Daniel és qui sap com fer-ho bé. Amb vídeo, streaming, la passió és el seu secret. Tecnologia, internet, tot es fusiona. D'una idea petita a una gran plataforma sona. Govern i empreses grans volen el seu consell. Amb la seva experiència, tot va com un rellotge bé. Reunions larguíssimes de polítics parlant, però en Daniel sempre hi és, amb la càmera vigilant. Ell és el rei del vídeo, la passió no s'acaba. Amb Quick Channel a l'ànima, la feina mai para. Des de l'oficina, l'ordinador brilla, amb Rico al costat, tot es fa més fàcil. Quina meravella! Amb Rico al costat, tot es fa més fàcil. Quina meravella! Amb Rico al costat, el seu company de feina, sempre tranquil, fa que tot sigui una escena. Ell li fa costat al vídeo i a la tècnica. Junts fan que Quick Channel sigui màgica. Però quan arriba el kommunfullmäktige, quina paciència, més de 9 hores de discursos sense gaire coherència. Daniel els grava, els filma amb tot el seu talent, perquè tot el món ho vegi, fins i tot els més indecisos ben present. Ell és el rei del vídeo, la passió no s'acaba. Amb Quick Channel a l'ànima, la feina mai para. Des de l'oficina,
s'acaba. Amb Quick Chanel a l'ànima, la feina mai para. Des de l'oficina l'ordinador brilla, amb Ric al costat tot es fa més fàcil. Un autèntic plaer. Amb Ric al costat tot es fa més fàcil. Un autèntic plaer.